Bé, bona tarda i benvinguts a aquesta quarta sessió del cicle de conferències del país que volem construir. Avui, com sabeu, amb la conferència, amb la sessió sobre quin poder judicial per la nova Catalunya. Si em permeten unes breus paraules d'introducció. Com sabem, el model de democràcia representativa es fonamenta en una sèrie d'elements, entre ells el sufragi universal, lliure i secret, eleccions lliures i competitives, el dret de ser elegible, no només votar sinó que et votin, llibertat de reunió i d'expressió, poder militar en partits polítics o crear-ne de nous, que hi hagi diferents mitjans de comunicació diferents dels que depenen dels poders públics, l'alternança del poder i també, naturalment, un darrer element que és l'estat jurídic, l'estat de dret. I aquest es fonamenta amb alguns subelements, per dir-ho així. Un d'ells és la separació de poders. El legislatiu, en mans de les persones elegides pels ciutadans que tenen el poder legislatiu en funció de crear les lleis, el govern que té la responsabilitat de dirigir la política d'un país i el poder judicial que és el responsable de fer complir les lleis que emanen del Parlament. Dèiem, separació de poders, drets i llibertats per tots els ciutadans pel simple fet de ser-ho, principi d'igualtat jurídica, tothom és igual davant de la llei, el principi de legalitat. La llei emana del Parlament i aquesta llei és fruit de la voluntat de la majoria dels ciutadans. Així mateix, pel bon funcionament d'aquest poder judicial, amb sentències justes, adequades als principis democràtics i amb processos que no s'allarguin en el temps, aquest bon funcionament del sistema del poder judicial és la columna vertebral de l'estat de dret i és un element fonamental pel bon funcionament de l'estat democràtic. Bé, com hem dit en diferents sessions a la presentació de les diferents ponències, la democràcia, entenem la democràcia com un procés, com una forma de govern que combina realitat i utopia. Realitat en el sentit de respondre als problemes dels ciutadans, però també utopia en la voluntat de millorar, aquesta millorat de repensar permanentment la democràcia per millorar-la al seu funcionament. En aquest sentit, doncs, avui el que farem és repensar el funcionament del sistema judicial perquè, com sabem, a casa nostra no es qüestiona la qualitat de les sentències, però sí el tema de la seva excessiva lentitud. I com s'ha dit moltes vegades, una justícia lenta no és una justícia justa. Bé, avui, i com és habitual en aquestes sessions, dues persones expertes en el tema i dues visions complementàries. I per l'ordre d'intervencions, Maria Josep Feliu i en Ramon Camp. Unes breus paraules de presentació. Maria Josep Feliu és llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona. L'any 83 va ingressar a la carrera judicial com a jutgessa i el 88 assoleix la categoria de magistrada. Ha desenvolupat la seva carrera professional als jutjats unipersonals i a l'Audiència Provincial de Barcelona. L'any 2009 va ser elegida jutgessa degana de Barcelona i, com a tal, ha desenvolupat la seva tasca en representació de jutges i de gestió judicial de tots els jutjats unipersonals de Barcelona. Ha estat membre de la Sala de Govern del Tribunal Superior de Justícia i de la Comissió Jurídica Assessora del Consejo General del Poder Judicial. També ha impartit en diferents universitats i a l'Escola Judicial formació per jutges i magistrats i des de l'any 2003 és secretària de Relacions amb l'Administració... Perdó, 2013, el nou govern, 2013. És secretària de Relacions amb l'Administració de Justícia del Departament de Justícia del Govern de la Generalitat de Catalunya. I en Ramon Camp, que el coneixem de fa molts anys, oi? Perquè alguns vam entrar a la JNC, el Ramon Camp ja era president en aquell moment, almenys en el meu cas, des de l'any 82. Ramon Camp és militant de Convergència des de l'any 75, va ser el primer secretari general i primer president de la JNC. Ell té experiència a nivell institucional en l'administració local com a regidor a l'Ajuntament de Mataró. Especialment el Ramon és legislador, membre de diferents parlaments, del Parlament de Catalunya, des de la primera fins a la 8a legislatura, a la mesa del Parlament com a secretari de la mesa i com a vicepresident, i en les dues últimes legislatures dels governs Pujol, 1996-2003, va ser portaveu del grup parlamentari de CiU. També ha estat diputat al Parlament, al Congrés dels Diputats, i també senador en representació de la Generalitat. Bé, i especialment el quart element, quart punt significatiu, que per això l'hem convidat, ha estat vocal del Consell General del Poder Judicial de l'any 2003 al 2008. Bé, els hi hem demanat una intervenció, com a les altres sessions, del voltant... 2008 al 2013.
Del 2008 al 2013. Doncs perdoneu. La setmana passada. Perdoneu, 2008-2013. Perdoneu, 2008-2013. Dades que tenia equivocades, perdoneu. Bé, com dèiem, els hem demanat una intervenció d'uns 30 minuts aproximadament, com és habitual en cada sessió, per després passar un debat amb tots vostès. Tots teniu un paper a la taula o a la cadira per si voleu enviar-nos alguna pregunta a mesura que es va desenvolupant la sessió. Sí que demanaríem que féssiu una pregunta curta i clara perquè es pugui entendre. Nosaltres anirem recollint-les i les passarem als ponents a la segona part del debat. Bé, moltes gràcies a tots per la vostra participació i té la paraula la senyora Maria Josep Feliu. Gràcies. Ja està, sí. Bé, ja està bé. Està obert? Sí. Bé, bona tarda a tothom i en primer lloc voldria donar les gràcies per la invitació per assistir en aquest acte i també felicitar a la direcció del cicle de conferències en què estem aquí en el país que volem construir, perquè penso que són uns temes realment interessants i profitosos. En tot cas, avui toca parlar de justícia o de poder judicial, diguem-ho com vulguem. Més a prop? Ara? Més. Sí? Ara? Millor? Igual l'he pagat. No. S'ha de parlar molt a prop. Vale. Se'm sent ara? Sí? Sí. Millor? Vale. Molt bé. Bé, parlar de justícia implica que volem saber i hem de decidir quin és el poder judicial que volem i quin és el model que considerem més idoni. Però jo potser abans d'entrar en el que és pròpiament un model de sistemes judicials o de justícia que podem tenir, voldria entrar a que tots ens féssim una idea de lo que és l'àmbit de la justícia a Catalunya. O sigui, què és el que tenim, què és el que abarquem, quins jutjats tenim, quins edificis, com està més o menys organitzat, quants jutges tenim, quants funcionaris, i crec que això és una dada a partir de la qual llavors podem treballar amb molta més facilitat. D'acord? Bé, doncs aquí tenim una primera, no els cansaré molt amb dades, però sí unes quantes que penso que són interessants. Aquí tenim el nombre de partits judicials que a dia d'avui, i amb l'actual llei de demarcació tenim a Catalunya, són 49 partits judicials. En quant a òrgans judicials, segons la tipologia, són òrgans judicials col·legiats i òrgans judicials unipersonals, veiem que n'hi ha 35 i 577, més els jutjats de pau, que són els 898, que són les poblacions que tenim a Catalunya. Ara em sembla que és millor, no? A les poblacions que tenim a Catalunya. En quant als recursos humans, com podeu veure, hi ha jutges i magistrats, són les dues categories que tenim. Estem amb 765 de plantilla, fiscals 375, secretaris judicials 631. I personal de suport als òrgans judicials, m'estic referint als funcionaris pròpiament que es diuen d'administració de justícia, que estem amb aquest nombre. Aquestes dades, sobretot la de funcionaris, és una mica variable en virtut dels reforços que es posen als jutjats. En quant a vacants, podem dir que avui estem en una situació bastant bona. Hem passat èpoques molt dolentes, amb la que hem tingut un tant per cent de vacants molt grans, sobretot de jutges i magistrats en un determinat moment. Havíem arribat al 25% de places vacants a Catalunya. Ara no, hem millorat molt i com podeu veure estem en un nombre de vacants de 7,3, 15% de jutges i sí que estem molt malament en quant a les places de secretaris judicials perquè encara estem mantenint un nombre de vacants molt important. Aquestes serien dades generals. En quant a òrgans judicials a Catalunya, diferenciem també entre òrgans unipersonals, això vull dir els típics jutjats de les ciutats en les que hi ha un jutge només, i òrgans col·legiats, que m'estic referint a l'Audiència Provincial i Tribunals Superiors de Justícia. Com podeu veure, aquí tenim l'evolució que hi ha hagut en els últims anys, hem posat des de l'any 2008, i com podeu veure l'any 2008, 2009 i 2010 vam créixer fins al 2011. A partir del 2011 no cal posar més dades perquè 2011, 2012 i 2013 ens hem mantingut. No hem incrementat ni un jutjat, ni una plaça, ni de jutge ni de magistrat. De nova creació.
Això és el que volia dir. Per tant, aquesta és la situació que tenim i com veieu estem al 2011 0, 2012 0, 2013 continuem, no l'hem posat, però continuem amb 0 increment. Això no vol dir que no s'hagi incrementat el volum de treball, però aquesta és una altra situació. En quant a nombre d'òrgans judicials, ja els he mencionat abans, estem en aquests moments en aquesta situació a Catalunya. Sabem que estem repartits en aquest moment per tot el territori català, a la majoria de les ciutats mitjanes hi ha jutjats i això és una situació que no sabem com acabarà quedant quan parlem més endavant de la llei de demarcació i planta. En quant a les plantilles, com podem veure també, a mesura que van incrementar els òrgans judicials a partir de l'any 2008 fins al 2012 o fins al 2011, també es va incrementar el nombre de jutges i magistrats, de secretaris i de fiscals que hi havia a Catalunya. Però estem ja a partir de l'any 2011 sense el més mínim moviment, o sigui no hi ha un increment de plantilla. Això va fer que en el seu moment l'entrada de nous jutges a la carrera judicial que estaven estudiant poguessin cobrir les places que tenien vacants. Catalunya sempre ha sigut una zona de moltes places que no han estat cobertes, que hi han hagut vacants, a diferència de moltes altres zones del territori nacional, com Madrid, Saragossa, València, que tothom vol arribar allà i molts s'han de quedar a Catalunya perquè és l'únic lloc on hi ha places vacants. Relacionat amb el tema de l'estructura, del que podríem dir conforme al Poder Judicial, m'ha semblat interessant fer referència una mica al grau de litigiositat que tenim a Catalunya. No he entrat en dades molt concretes, però sí en el nivell dels assumptes que entren als jutjats anualment. A tota Catalunya. Estem en l'any 2010 1.400.000, el 2011 1.300.000, com veieu, des de l'any 2010 hem entrat en una fase primer d'estabilització i ara d'un petit descens del nombre d'assumptes. Però també penso que és important que puguem veure que diferenciant les jurisdiccions ens donem compte que la jurisdicció social és l'única que del 2010 al 2013 ha patit un increment, conseqüència de la crisi que estem vivint i de la situació que tenim, i en canvi ja a dia d'avui l'àmbit civil amb les reclamacions de quantitat està anant a la baixa i el contenciós administratiu també està anant a la baixa. De totes maneres, també tinc que dir que aquesta baixa d'algun dels àmbits que estem parlant aquí, del civil i especialment del contenciós administratiu, penso que ha tingut una certa influència a la implantació de les taxes judicials per part de l'estat espanyol, que van entrar en vigor el mes de desembre del 2012 i que després es va haver-hi una petita modificació el 2013, però que en tot cas penso que en el que és l'àmbit civil, sobretot en els recursos i en l'àmbit del contenciós administratiu, el descens també és bé determinat per les taxes judicials que estem pagant en aquests moments o que s'estan pagant. I una altra dada que voldria donar és la ràtio de jutges per 100.000 habitants. Aquí tenim la dada de Catalunya i tenim la dada d'Espanya. Com veureu, a Catalunya estem en un 9,8 de jutges per 100.000 habitants, a Espanya està en un 10,2 en les dades que teníem aquí. Veureu que la comparativa dona dades molt diferents. Us podeu donar compte que Alemanya, per exemple, té una dada sorprenent, quasi bé, al costat de Polònia, que ja és Eslovènia, però sí que veiem que les dades que tenim, la ràtio que tenim tant a Catalunya com a Espanya és de les baixes, diguem-ho així. De totes maneres, aquesta ràtio l'hem de relacionar també amb el que seria amb la... Aquí hem posat una mica, hem anat a diferenciar la ràtio de Catalunya amb la resta d'Espanya, no amb Europa, i com veieu, les modificacions són minses. A Catalunya el 2012 estem en un 10. Però és important també que, a part de veure les ràtios, veiem que els diferents sistemes judicials fan que l'entrada d'assumptes als jutjats sigui molt diferent en un país que en un altre. Fixeu-vos, per exemple, que Alemanya té una entrada d'1.500.000 assumptes. He posat l'exemple de civil perquè és significatiu, i té una ràtio de 24 jutges per 100.000 habitants.
A Espanya tenim una ràtio d'un 10 jutges per 100.000 habitants i estem a 1.900.000 i pico assumptes anuals d'entrada. En canvi veiem que hi ha alguna dada que és significativa. Per exemple, Dinamarca, que té una ràtio de jutges molt similar a la que té Catalunya, com ho hem vist abans, i en canvi l'entrada d'assumptes és mínima, molt baixa. 63.000 assumptes civils anuals. Per tant, veiem que hem de relacionar una cosa amb l'altra. No sempre la ràtio de jutges és significativa si no la tenim relacionada amb el que seria pròpiament la litigiositat que tenim. Hi ha una última dada, per no cansar més, és una mica una idea dels pressupostos anuals del que serien els sistemes judicials a Europa, als països europeus. Aleshores, aquí estem situats en una mitjana, estem situats per sota la mitjana. La mitjana del que serien els pressupostos de justícia en els països europeus està en uns 153 euros, hem fet una mitjana de les dades que hi havia aquí, i nosaltres a Espanya estem en uns 100 euros per habitant. Això és la mitjana que tenim. Conclusió de les dades que hem posat a sobre la taula, ràpida, que hi ha una infradotació en quant a mitjans personals i també en quant a pressupost. De totes maneres, i en quant al tema de mitjans materials, sí que volia posar sobre la taula una qüestió important que jo crec, i és que si bé és cert que de mitjans materials l'administració de justícia no ha anat mai sobrada, sinó més aviat faltada, Catalunya, els governs de Catalunya han fet un esforç molt important per l'administració de justícia. Aquí, quan es van assumir competències de mitjans materials derivades de les transferències que es van fer, Catalunya va assumir realment una administració de justícia amb una situació realment molt, molt dolenta en quant a el que eren mitjans materials, especialment en quant a temes d'infraestructures. Això realment ha sigut un tema que a Catalunya s'ha millorat molt. Tenim, si no m'equivoco, puc equivocar amb un, però crec que no, 26 edificis judicials nous, i estem ara treballant per veure si l'economia ens ho permet i podem acabar d'arreglar els que encara estan en situació molt dolenta, que encara en tenim alguns. Però realment aquest ha sigut un esforç important i tampoc vull oblidar un segon esforç que s'ha fet a Catalunya per l'administració de justícia. Aquest segon esforç ha sigut l'inversió en noves tecnologies. La inversió en noves tecnologies és molt important. Som capdavanters a nivell espanyol, pràcticament junt amb el País Basc, o inclús estem una mica més endavant que el País Basc amb noves tecnologies. I això és un esforç que s'ha fet, que és important, i que l'hem fet nosaltres sols, perquè en aquest sentit hem de dir que el Ministeri de Justícia no ha tingut cap tipus de col·laboració amb el que són les noves tecnologies. Unes petites col·laboracions no econòmiques, però sí d'ajudes, ha sigut per part del Consell General del Poder Judicial, a l'època que en Ramon Cama estava per allà. Bé, aquest era una mica el resum de la situació que tenim a Catalunya en quant a l'administració de justícia en aquest moment. Abans d'entrar en quin creiem que és el sistema millor pel Poder Judicial de Catalunya, jo voldria fer un petit resum de quins són els sistemes de govern del Poder Judicial que existeixen en l'actualitat. Jo crec que és molt important que el sistema judicial funcioni. I és important per la consolidació de la governabilitat democràtica i el funcionament de les pròpies forces del mercat. Això exigeix un sistema judicial independent, confiable, fort, eficient, molt eficient i modern, i que doni seguretat. Aquesta seguretat s'ha de donar també permetent l'accés a la justícia, cosa que, com he dit abans, les taxes judicials estan, jo crec, en aquests moments provocant una certa limitació. Els sistemes judicials que existeixen comparativament a Europa podrien ser dos, però faré una breu referència al sistema dels Estats Units, només molt breu i molt ràpid. N'hi ha a Europa dos sistemes judicials, un que seria en el que el Poder Judicial o el govern del Poder Judicial està dintre el que és el Poder Executiu, depèn del Ministeri de Justícia pròpiament,
i un segon sistema en el qual, similar al que tenim a Espanya, en el qual hi ha un Ministeri de Justícia, però a la vegada hi ha un òrgan de govern del poder judicial, que en uns casos pot tenir més o menys competències. Aquests serien els dos sistemes que tenim a Europa. Hi ha un tercer sistema que seria el propi d'autogovern del poder judicial, que és el que hi ha als Estats Units. Els Estats Units té un sistema judicial absolutament diferent al nostre i que, per tant, en aquest cas, ells tenen un total autogovern, a part que els jutges del Tribunal Suprem els nomena el president dels Estats Units, però el que és el propi sistema judicial es governa ell tot sol, té uns pressupostos propis i funciona independent de qualsevol altre dels poders de l'Estat. És l'únic. Aquest és com funciona. En quant als altres sistemes, els dos que m'he fet referència, que serien els que pròpiament tenim a Europa, pensem que en la majoria dels països del Consell d'Europa, dels 47 països que el formen, en 29 països existeixen Consells de Justícia. He de dir que no tots amb les mateixes competències. En uns casos el Ministeri de Justícia té majors competències i el propi Consell de Justícia, Consell General del Poder Judicial, diguem-ho així, és pròpiament única i exclusivament un òrgan de govern i de gestió dels jutges, però no gestiona la política de lo que seria judicial del país, i en altres té més competències. En tot cas, i no sé com vaig de temps, però en tot cas volia dir que a Catalunya, els països que més estan dintre del nostre entorn, els que tenen un sistema de Ministeri de Justícia i Consell de Justícia o Consell General del Poder Judicial són Espanya, Itàlia, Portugal, el Regne Unit, que funciona una mica diferent, Països Baixos i França. En aquests casos tenim un sistema similar i poder el que té un Consell de Justícia o un Consell General del Poder Judicial més fort, en aquest cas, és Portugal. Realment tenen una força important. Portugal, el que és el Consell pròpiament de Justícia de Portugal, té una força realment important. Jo he fet aquí una petita referència a cada un d'ells. Espanya és unitat de jurisdicció, no hi ha gens de descentralització, tenim poder judicial que governa, penso que no amb grans competències, sí consultives però pròpiament executives no excessives, que jo crec que n'hauria de tenir més, i pròpiament porta el govern dels jutges, compta amb garanties d'independència i inamobilitat, això és important. I la composició del Consell General del Poder Judicial en aquest moment són de 20 membres, 12 són jutges i magistrats en actiu, 8 són advocats o juristes amb una experiència de més de 15 anys. El sistema d'elecció s'ha canviat ara fa molt poc, amb la reforma que hi va haver de la llei orgànica del Poder Judicial, i són elegits pel Congrés dels Diputats i pel Senat. No hi ha en cap cas elecció directa per part dels propis jutges i magistrats com havia existit inicialment. En tot cas, hem de dir que a Espanya el poder judicial és un poder centralitzat en quant a que és una jurisdicció. Espanya és única, tots els jutges i magistrats són de carrera de l'estat espanyol, o sigui, no hi ha una possibilitat de que hi hagin descentralitzacions. I suposo que també podem dir que després de la sentència del Tribunal Constitucional també tenim moltes dificultats per fer qualsevol òrgan que pogués ser pròpiament de govern del Poder Judicial de Catalunya. Però si cas això ho fem referència després. Itàlia és un sistema similar a l'espanyol, que també té una centralització absoluta, també té un Consell Superior de la Magistratura, però el Ministeri té el Ministeri, el que és pròpiament el Ministeri de Justícia, té importants competències. No faré més referència perquè m'han dit que ja em queda poc temps i aleshores intentaré passar ràpid. Portugal, com he dit abans, és un dels països on l'autogovern dels jutges és més fort i té una independència dels altres poders de l'Estat, igual que en els altres casos, però poder superior. El Consell Superior de la Magistratura es consagra com una cúpula de l'administració i gestió del poder judicial i té una garantia d'independència. Està format per 16 membres i també el formen jutges i persones escollides per lo que seria pròpiament el poder polític. El Regne Unit, sorprenentment, és el més descentralitzat de tots. Té 3 sistemes judicials. Una a Escòcia, una a Irlanda del Nord i un compartit entre el País de Gal·les i Anglaterra.
Vol dir que Escòcia ja té un sistema judicial propi, si és que el necessita, en aquests casos. Podríem dir-ho així. Els Països Baixos estan en una situació similar a la que podríem tenir aquí a Espanya, amb un Consell de Justícia, i França també és molt similar a nosaltres. El que passa que allà els fiscals també tenen una espècie de consell semblant al de la magistratura, cosa que aquí no passa, que el fiscal depèn absolutament del poder executiu. Ara passem ja a Alemanya, que és el que he mencionat abans, que és un sistema absolutament diferent, i és el que comprèn Alemanya. Ja no existeix un òrgan de govern dels jutges, però en canvi està descentralitzat. Hi ha un tribunal federal i els tribunals dels lands, i llavors aquests tenen autonomia. Tenen una autonomia, a més, important. La major càrrega de l'administració de justícia recau en els estats federals, no en el propi seria en el Tribunal Federal, el qual és important. I a més, a pesar de que no té, en aquest cas, un òrgan de govern del Poder Judicial, crec que té un funcionament, segons diu, bastant òptim. Àustria estem en la mateixa situació, un poder unitari i absolutament centralitzat, i tenen un Ministeri Federal de Justícia semblant a Alemanya. I en els països nòrdics, és Finlàndia i Suècia, també estem amb la mateixa situació que Alemanya. Sembla que tots els països que han anat cap al nord, el de l'òrgan de govern del Poder Judicial no és el que s'ha decantat més, en canvi sí amb els països més aviat del sud d'Europa. Aquest seria Finlàndia, i Suècia és el mateix. Té un Ministeri de Justícia que és el que porta tota l'organització i l'administració de tots els tribunals de justícia amb els nomenaments i tot el que es correspon. Aquests serien pròpiament els sistemes de govern del Poder Judicial. He anat molt de pressa, però és que no em queda massa temps perquè volia fer referència a un últim punt. Vaig bé? Sí. Que seria a el que seria pròpiament ja a una fase de transició del Poder Judicial a Catalunya. I aquí ja volia entrar. Només uns apunts sobre aquest tema, i crec que aquí hauríem de començar a pensar que una fase de transició del Poder Judicial que tenim actualment a un propi Poder Judicial a Catalunya no ha de suposar una fase ni una situació de trencament. És de trencament així de cop. Jo crec que el primer punt que hem de tenir en compte és que aquesta fase de transició ha d'intentar assegurar la continuïtat de l'administració de justícia. Assegurar aquesta continuïtat a l'administració de justícia implica assegurar que el personal de l'administració de justícia que està treballant continua treballant, que els òrgans judicials que tenim continuen funcionant de la mateixa manera o similar, i que els procediments en tràmit es continuaran tramitant. I crec que això és no solament possible, sinó molt probable i fàcilment organitzable, si ho podem dir així. Per què? Perquè en un moment de transició, sigui en la fase en la que estiguem, els jutges continuaran posant sentències, no plegaran de treballar, els fiscals continuaran fent la seva feina dintre dels jutjats, els secretaris igual i els funcionaris igual. Quines lleis hem d'aplicar en aquesta fase de transició? Simplement les lleis que tenim, perquè les lleis tenim a Catalunya, ja tenim un Codi Civil català, per tant aquest ja el tenim. Les demés, el Codi Penal, contenciós administratiu, totes aquestes lleis es poden aplicar, poden tenir una disposició transitòria que, mentre no siguin modificades i adoptades pel propi Parlament que es constituís a Catalunya, podem continuar amb aquestes lleis. Les lleis de procediment, exactament igual. Les lleis de procediment poden continuar amb la seva vigència de forma transitòria i no és necessari ni que es canviïn ni en un any ni en dos, que poden tenir la seva vigència, i l'únic que s'ha de fer és organitzar la cúpula de lo que és l'organització judicial de Catalunya. Què vol dir això? Que hem de passar de tenir un Tribunal Superior de Justícia a tenir un Tribunal Suprem, diguem-ho així. O si li volem dir Tribunal Superior, li hem de dir així, o li podem continuar dient Tribunal Superior, que ha de ser l'òrgan de cassació. I l'únic que no tenim en aquest moment és aquest òrgan de cassació, i per tant no crec que sigui molt dificultós fer una petita modificació d'aquesta organització judicial mantenint el que són pròpiament els jutjats o tribunals d'instància, perquè tampoc sabem què hi haurà en el seu moment, i l'únic que s'ha de fer és modificar el Tribunal Superior de Justícia en aquest sentit, que hi hagin unes sales d'apel·lació i unes sales de cassació, i aquí s'ha acabat.
Els procediments en tràmit, bé, l'únic que ha de passar és que a partir del moment que arribéssim a una fase en aquest sentit, els procediments, en vez d'anar a un tribunal de cassació a Madrid, es quedarien a un tribunal de cassació a Catalunya. Punto. No hi ha més transcendència. I això, aquest canvi normatiu es produiria quan hi ha un canvi d'una fase processal, que seria la fase de recurs. I finalment, en quant al tema de govern del Poder Judicial en una fase de transició, crec que tenim moltes possibilitats o moltes entitats o òrgans que poden exercir el poder, el govern del Poder Judicial. Com sabem, a Catalunya hi ha un Tribunal Superior de Justícia, dintre del Tribunal Superior de Justícia hi ha la sala de govern del Tribunal Superior de Justícia, i la sala de govern funciona evidentment amb unes competències no molt grans, perquè hi havia el Consell General del Poder Judicial que exercia la majoria de les funcions, però pot assumir aquesta sala de govern més funcions. La sala de govern està composada pels presidents de les audiències provincials, president del Tribunal Superior de Justícia i alguns membres electes propis de la carrera judicial, però també hi ha un òrgan que funciona ja a Catalunya, que és un òrgan mixta, que se'n diu la Comissió Mixta del Tribunal Superior de Justícia i el Departament de Justícia. Això és un òrgan que està funcionant ja de forma habitual i en el qual ens reunim 3, 4, 5 vegades l'any, les vegades que fa falta, per portar el que és pròpiament les competències que té tant el Departament de Justícia com les que pugui tenir el Tribunal Superior de Justícia, fer les coses una miqueta d'acord. I què fem? Si hem de fer un edifici judicial o hem de prioritzar una sèrie de coses, el Departament de Justícia es reuneix amb el Tribunal Superior de Justícia en aquesta comissió mixta i es prenen les decisions que es tinguin de prendre. Per tant, no crec que sigui molt complicat el poder instaurar un sistema de comissió mixta, d'òrgan mixta, entre el que seria el Departament de Justícia i el Tribunal Superior de Justícia o la sala de govern. També he de dir que el Departament de Justícia està treballant avui en dia amb el que seria pròpiament el Consell de Justícia de Catalunya, en crear el propi Consell de Justícia de Catalunya. He de dir que sí que estem treballant amb aquest tema, però amb unes certes dificultats, perquè la sentència del Tribunal Constitucional va limitar tant les competències del Consell de Justícia que pràcticament el va deixar sense competències. Però és que tenim una dificultat afegida, i és que la sentència del Tribunal Constitucional ens va remetre directament a la llei orgànica del Poder Judicial com llei que ha de regular el que serien els Consells de Justícia. I avui en dia la llei orgànica del Poder Judicial no regula els Consells de Justícia i en un futur molt ens temem que la propera reforma que hi haurà de la llei orgànica del Poder Judicial tampoc regularà els Consells de Justícia. Per tant, aquí tenim una certa dificultat i per tant les competències que pugui arribar a tenir avui en dia amb la situació actual que tenim al Consell de Justícia de Catalunya no són especialment significatives. Tot i això hi estem treballant en aquest tema. Jo ho donaria per acabat aquí. Ramon, si vols continuar. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Feliu, per la seva intervenció, i té la paraula en Ramon Camp. Gràcies, molt bona nit. Gràcies a l'organització, a la Fundació CatDem, primer per haver organitzat aquest cicle de conferències i per haver-nos convidat. Donarem una sèrie d'opinions que, en la línia del que deia el Quim Colomines, està en la de repensar el tema d'avui. Altres dies s'ha fet repensar altres qüestions, repensarem. No decidirem, decidirem el dia 9 de novembre, però avui no decidirem. Avui repensem i en matèria de justícia s'haurà de fer diverses vegades això de repensar, perquè és una matèria que té una gestió llarga i que per altra banda ha de ser com a molt participada. És un tema que ha de ser participat perquè és d'aquelles institucions que a poder ser no ens hauríem d'equivocar. Hauríem de fer les coses de manera que aconseguíssim que el sistema jurídic a Catalunya tingui un doble objectiu: garantir els drets dels ciutadans, fent la seva feina, que els jutges facin la seva feina, de garantir els drets dels ciutadans, i alhora també que sigui, per la seva agilitat i la seva eficàcia, un motor en la pròpia economia del país, que sigui un element més de competitivitat. Aquests serien dos objectius importants d'aquest sistema judicial català en un escenari, diguéssim, nou.
Necessitem, per tant, una justícia que sigui eficaç. Abans es deia que estigui en temps, que vagi a fons dels temes, que sigui eficaç, una justícia de proximitat, que pugui ser, diguéssim, ben assentada en el territori, propera al ciutadà, que el ciutadà hi pugui accedir, i també una justícia de qualitat. Abans deies, millor que més que la qualitat no tenim problemes, també alguna vegada, o sigui, no tenim problemes perquè tenim bons professionals, però a vegades el producte, pel volum que hi ha, doncs no és el que hauria de ser, és a dir, no té la qualitat que hauria de tenir. Al costat d'això trobem altres productes, el producte en aquest cas seria la decisió, la sentència, molt elaborada, molt ben feta, però el concepte de qualitat hauria de ser un concepte permanent en tota l'actuació judicial. En definitiva, el concepte de qualitat va lligat amb el de la idea de seguretat jurídica, que seria un element realment important per aconseguir aquest tema que dèiem abans de la garantia dels drets ciutadans, però també la pròpia competitivitat de l'economia en quant al sistema jurídic la garantís. Que sigui accessible als ciutadans, ho he dit abans, ho torno a repetir, aquí tornaríem a entrar amb el tema de les taxes, és a dir, que sigui el tema de les taxes és un tema a reconsiderar totalment. Hi ha qui planteja, l'altre dia, doncs, el diumenge es replantejava la supressió literal de les taxes amb aquell document que es va aprovar, diguéssim, a la Convenció, per tant és una opció. Escolti, això ho finançarem, la justícia com fins ara es finançarà amb impostos generals, val a dir que les taxes també històricament ja es havien pagat taxes judicials, després van desaparèixer amb els governs de Felipe González i, no en els governs, després no, però després van desaparèixer i ara han tornat a aparèixer com una manera, diguéssim, d'aconseguir uns ingressos, però que més que aconseguir uns ingressos el que estan aconseguint és posar dificultats a l'accessibilitat del ciutadà a la justícia i per tant afecta el que podríem dir el principi bàsic de la tutela judicial efectiva, que és un principi fonamental en qualsevol estat de dret. I també volem una justícia que garanteixi la igualtat de tracte dels ciutadans davant de la justícia. Ara bé, un dels objectius que hem d'assenyalar com a prioritaris, i abans ha sortit aquí en les estadístiques, és reduir la litigiositat, és a dir, reduir el volum de temes que arriben als jutjats. Que al principi, primer, no té cap sentit que a Holanda siguin 63.000 i aquí a Catalunya sigui 1.900.000. Amb CIL. Això era tot, és més Catalunya o tot Espanya, a Espanya, a tot l'estat espanyol. Pues igual, fem el 20% d'això, per entendre'ns, serien 380.000 casos, no? De 73 a 380.000. Alguna cosa no deu rotllar i deu ser moltes coses, no és alguna cosa, moltes coses, no? Però per tant hi ha moltes mesures a introduir perquè això no succeeixi. Una primera a suggerir, que també ho hem reflexionat aquests dies, és que s'ha de treballar una sèrie de valors i de molt d'hora, de molt aviat, inclús a l'escola, per descomptat sempre a la família, no? Una sèrie de valors que han de permetre, a la mesura del possible, solucionar els nostres conflictes. No cal que sempre tinguem d'anar a un tercer que ens solucioni el conflicte. Podem intentar solucionar els nostres conflictes sense tenir de recórrer a un tercer. Això és una situació, diguéssim, prejudicial, tot això, és a dir, abans de la justícia, abans d'arribar a la justícia, però que és fonamental per aquest tema d'actius que dèiem, no? Em refereixo, per tant, a la pràctica de l'hàbit del diàleg, a treballar el concepte de cultura de l'acord, i això a l'escola ja, de l'assumpció de les responsabilitats dels nostres propis actes. Quan fem un acte, som responsables del nostre propi acte. El compliment dels acords, mira que és ben simple això, la pràctica de la bona fe en les relacions comercials i, en definitiva, fomentar la resolució de conflictes a base de mecanismes alternatius al sistema judicial, com pot ser la conciliació i la mediació, no? També és evident que per reduir la litigiositat calen altres mecanismes, en calen altres que també estan perfectament localitzats. Per entendre'ns, un que devia sortir, Quim, l'altre dia devia sortir com vau fer el del Parlament i el tema parlamentari, dir per reduir els litigis cal també lleis més clares i entenedores, és a dir, lleis de millor qualitat, perquè a vegades tu llegeixes una llei
i francament és que segur que vas a un conflicte perquè no l'entén ningú, potser ni el legislador. Per tant, lleis de més qualitat, lleis més clares, més entenedores. Una altra cosa per millorar, per evitar la litigiositat, que les sentències siguin redactades de forma més clara. Que les sentències, de tal manera que una sentència clara serveix per casos similars, s'entén el que ha volgut dir el jutge, el concepte en aquest cas jurisprudencial s'aplica molt més clar, i per altra banda augmenta i enforteix el concepte de seguretat jurídica perquè augmenta el concepte de precedibilitat, és a dir, pots preveure el que passarà perquè tu saps que hi ha sentències que són clares que diuen això i no subterfugis que moltes vegades serveixen per simplement no assumir la responsabilitat del que decideix el propi jutge. No? Altres temes per reduir la litigiositat, desjudicialitzar, és a dir, treure del sistema judicial, treure dels jutjats alguns procediments actuals, com el de la jurisdicció voluntària. Hi ha algunes coses de jurisdicció voluntària que no cal que vagin al jutjat, que poden anar tranquil·lament a altres nivells que no tenen per què ser al jutjat, o també de temes que són de clar caràcter administratiu, o bé, estic pensant en multes de tràfic i coses d'aquestes, amb algun tipus en aquest cas més que multes, amb algun tipus de sanció penal de tràfic, no? O bé que poden ser resolts millor amb seu d'administració pública i no en seu judicial. Tots aquests temes no caldria que arribessin als jutjats, no? I en definitiva també, com he dit abans fa un moment, practicar molt més el que podrien dir-ne els mecanismes alternatius de resolució de conflictes: l'arbitratge, la mediació i la conciliació. Són tres mecanismes que els tenim aquí, en què podem ser protagonistes nosaltres mateixos de la solució, i en canvi no els utilitzem perquè alguns són una mica estranys a la nostra pròpia tradició i a la nostra pròpia cultura, com és el cas de l'arbitratge, que no ho és, però ho ha existit sempre, però de la mateixa manera que els sistemes anglosaxons, els americans, els anglesos l'utilitzen constantment, nosaltres això de l'arbitratge, això que diguis, escolta, posem-se d'acord tu i jo perquè aquell sigui l'àrbit i el que decideixi ell ens obliga als dos, escolta, saps què? Millor que ens anem al jutjat, que sigui el jutge, i ens hi passem 5 anys, per entendre's, no? Però vaya negoci, perquè possiblement després de 5 anys el que has perdut de valor ja no paga la pena haver pres aquesta decisió d'anar al jutjat, quan potser l'arbitratge, vull dir, escolta, si posem-nos d'acord amb aquest senyor, que aquest senyor està reconegut com un àrbit, és a dir, una persona que té capacitat de valorar les proves i de valorar les coses, i prendrà una decisió que ens obligarà als dos, doncs fem això. L'arbitratge és un mecanisme que s'hauria d'utilitzar molt més del que l'utilitzem, igual que la mediació, que té la diferència de que nosaltres dos diguem, escolta, tenim un problema, que sí, anem a cridar aquest senyor perquè intenti posar-nos d'acord, i aquest senyor no decidirà, decidirem sempre nosaltres, decidirem nosaltres, però aquest senyor ens intentarà posar d'acord, i si no ho veiem clar direm, escolti, deixem-ho estar, i llavors potser sí que haurem d'arribar al jutjat llavors, no? Però intentar mediar les coses. Aquí, no, normalment tenim un problema, vinga, bum, en seu judicial ja, bueno, bé, 3 anys més ja esperant, no sé què, o bé la conciliació, que la conciliació ja és una acció dels dos directes. Escolti, anem a conciliar un acte i poden intervenir professionals, però ja és una qüestió que, escolta, posem-nos d'acord amb això, és a dir, l'acord en definitiva, no? Maneres totes aquestes de reduir aquest volum, que si no reduïm aquests volums en una nova situació, doncs continuarem sempre ofegats, i per més jutges que hi posis, és a dir, per més polítiques d'oferta que fas, al final generes també unes demandes, perquè tu poses més jutges i dius, escolta, això és com les autopistes aquestes, o sigui, les carreteres més bones, però les autopistes no, perquè es paga carreteres més bones, no? Poses carreteres més bones i el que fas és que hi hagi més cotxes, en una situació normal. Ara hi ha menys perquè a la gent li costa benzina i això, però ja m'enteneu, És dir, o millores el servei posant més jutges i el que origines és que hi hagi més demandes judicials. Per què? Perquè hem de treballar una situació, diríem, metajurídica abans que és aquests conceptes de valors, de que no cal que arribem tot a portar-ho a nivell judicial, no? Bueno, això com a valors en general. Ara bé, posats en el tema de que sí que, lògicament, hi ha una administració de justícia, i l'administració de justícia es caracteritza perquè hi ha un jutge o un magistrat a davant, i ens hem de fer la pregunta, bé, doncs quin tipus de jutge volem? Quin perfil de jutge volem, no?
Bé, evidentment han de ser jutges. Quan parlo de jutges són jutges, magistrats, és el mateix terme, en aquest cas. S'han de regir pel principi de legalitat, és a dir, que han d'aplicar la llei. És a dir, un jutge no pot, això és obvi, però s'ha de dir perquè a vegades un jutge no pot interpretar subjectivament el que a ell li sembla, no? En funció de les seves creences religioses, ideològiques. No, escolti, jutge, vostè ha d'aplicar la llei, això queda clar. Ara bé, volem jutges independents, és a dir, sense pressions, i imparcials. Jutges independents i imparcials. Jutges professionals, després explicaré el tema. Jutges que imparteixin justícia, com hem dit, aplicant la llei, però interpretant, si és el cas, interpretant la llei, és a dir, aplicant-la però interpretant-la, perquè un jutge que simplement es dediqui a aplicar la llei en el sentit de posar un paper de calca i veure si surt o no surt l'article corresponent, per això no cal un jutge, ja posem una màquina i ja ho farà la màquina. El jutge ha d'interpretar els fets, ha de veure el cas en concret, ha d'interpretar el context en què es produeix, quins són els actors, la conflictivitat, diguéssim, del cas en concret, en el seu entorn social. Per tant, volem jutges, en aquest sentit, que, si cal, han d'aplicar la justícia, però interpretant l'entorn i la realitat social i l'entorn on es produeix el conflicte. Amb sentències ben motivades, allò que dèiem fa un moment, sentències ben motivades que justifiquin la seva decisió. Hem de saber per què un jutge decideix el que decideix. No posant, ja dic, coses molt rares allà, sinó motivades. Escolta, jo decideixo això, per això, per això i per això. I això és diguéssim, el model d'un jutge, diguéssim, que actuï amb responsabilitat. Si no, seria un model de justícia burocràtica i autoritària, al cas contrari, no? En canvi, un jutge que motiva bé les seves sentències és un jutge que actua amb responsabilitat i que permet també controlar la seva activitat. Això també és cert. I volem, en definitiva, jutges que practiquin la humilitat, l'esforç, la serenitat i la prudència. Aquests conceptes crec que haurien de ser conceptes que haurien d'estar presents en la seva activitat. He dit també, i hem dit, jutges independents. És dir, que vol dir que no estiguin sotmesos a cap pressió i que l'únic referent de la seva actuació sigui l'aplicació de la llei i les circumstàncies que rodegen el cas en concret que està enjuiciant. I hem dit jutges imparcials, que jutges imparcials no vol dir indiferents, ans al contrari, vol dir jutges compromesos amb el seu deure d'esbrinar la veritat i tutelar el que té la raó. Això és un jutge imparcial. Escolta, a mi no expliqui, no admigui de romanços, jo vull saber, i n'hi ha fons, buscar la veritat i veure qui té la raó. He agafat una cita perquè la vaig trobar i crec que val la pena buscar-la, aquesta cita d'autoritat, d'un filòsof que alguns que podeu conèixer perfectament, és el Karl Popper, filòsof i jurista del segle passat, dels més de referència, i que deia que els jutges haurien de tenir 3 requisits bàsics, deia ell. Diu, bona formació legal, honestedat i responsabilitat moral. Diu, la suma de tots 3 és la clau de volta de la confiança que la societat ha de dipositar en els jutges. I aquest concepte també és molt important, el de confiança. Jutges igual a confiança, poder judicial igual a confiança. Aquest seria un objectiu a aconseguir. Deia abans al començament que dèiem un sèrie d'objectius a assolir, aquest seria l'altre objectiu a assolir, i la confiança, ja sabeu, que això més s'aconsegueix a través dels actes i de demostrar-ho dia a dia. En aquest sentit, caldrà disposar d'un codi ètic per tots els jutges i magistrats, com tenen altres professions, cosa que no existeix. Existeix un reglament disciplinari que valora, diguéssim, les conductes incomplidores i sanciona en funció d'això. Un reglament disciplinari que podríem dir que és un codi negatiu, però caldria un codi en positiu, que és el codi ètic, perquè els mateixos jutges poguessin reflexionar sobre la seva pràctica judicial i, a més, facilités a l'altres, als ciutadans, facilités la crítica cap a la seva activitat, cap a l'activitat judicial, una crítica justificada, dir, escolti, vostè
seu propi codi ètic, la llei que al marge dels reglaments disciplinaris que puguin haver-hi. No? Jutges, volem jutges que dominin les dues llengües del país. Ara li sonarà malament, això de les dues llengües del país, no, les dues llengües del país perquè estem en un altre estadi, per tant ha de dominar les dues llengües i això ha de ser requisit indispensable per poder exercir jurisdicció, dominar les dues llengües del país. La selecció dels jutges ha de ser una selecció feta amb serietat, sense caure en els defectes que molts ja coneixem de les proves memorístiques clàssiques que té el sistema actualment que coneixem. Aquí parlava Maria Josep de fer una referència també de dret comparat a dos sistemes, el francès i l'alemany, de selecció, de com seleccionen els jutges a França i a Alemanya. Perquè, clar, tot això està molt bé, però el tema és com seleccionem d'aquesta gent que, gent que se'ls reclama una sèrie de valors i d'actituds que s'ha de provar tot això i que ha de quedar clar. No? A França és un sistema similar al que coneixem a nivell espanyol, que hi ha un accés... És diferent amb una cosa, de que l'accés no està reservat només a llicenciats en dret, és a dir, està obert a llicenciats en llicenciatures, pot ser gent que no sigui llicenciada en dret. I hi ha una línia per gent que acaba acabat la carrera i després hi ha una altra línia d'accés per gent que té més de 35 anys. Però la característica més important, per anar una mica ràpids, és aquesta de que no cal que sigui la llicenciatura o la graduació, en aquest cas, en dret. També, una vegada fet l'accés, fan unes proves, o sigui, fet el concurs, perquè això es fa un concurs, s'entra a una escola judicial, que és l'escola judicial francesa, que està situada a Bordeus, i aquesta escola judicial fa una sèrie de proves que finalment pot suspendre, en diferència a la que coneixem de l'escola espanyola, que normalment no suspèn, és a dir, excepcionalment l'any passat va suspendre una persona i fa potser 10 anys en va suspendre una altra, però no suspèn mai a ningú. Sembla un tema que quan tu ja has passat l'oposició ja és jutge i a més és una qüestió, ja ets jutge en pràctiques i a més ja és una qüestió purament formal que has d'anar fent i ja et donaran els instruments, ja m'enteneu. En el cas francès pots suspendre a l'escola i hi ha un procediment molt més flexible per aprovar el concurs aquest d'entrada, que no és tan memorístic com el cas aquí espanyol que coneixem. El sistema alemany és diferent perquè és diferent tot el tema de la graduació universitària. És a dir, per ser advocat a França, a Alemanya, és molt diferent el d'aquí. És a dir, normalment una persona obté el títol als 29 anys, més o menys. És a dir, és un sistema que té diverses fases formatives, una teòrica i una altra pràctica, i l'educació jurídica s'estructura en estudis universitaris i un servei preparatori en pràctiques, i tot això és molt més llarg. Per tant, el jurista és un jurista molt més complet, que llavors pot agafar la línia de l'advocacia, pot agafar la línia de la magistratura, pot agafar la línia de la fiscalia. És un jurista que té una base molt homogènia per totes aquestes professions jurídiques, i no com es produeix en el cas que coneixem, en el que el jurista, diguéssim, magistrat, és un jurista que té una superespecialització perquè té el títol, després el títol ha de preparar-se unes oposicions que normalment de mitjana està entre 4 i 5 anys preparant-se-les, les oposicions, que si els guanyes passa 2 anys a l'escola i finalment, després de fer l'escola i el període de pràctiques, doncs exerceix ja jurisdicció. I aquest és el magistrat. En canvi, el que és advocat acaba la carrera i ja pot exercir com a advocat. Ara és diferent perquè s'ha aprovat una normativa nova fa uns anys i cal un màster, una sèrie de coses i uns cursos, però en definitiva hi ha un decalatge molt important entre la formació d'un jutge, que és una formació molt qualificada i molt costosa des del punt de vista d'esforç i de tot tipus, i la formació d'altres professionals jurídics que no requereix tant de temps.
Poder sí que hi ha un que sí està molts anys preparant-se, però serà perquè voldrà ell. En el cas d'Alemanya no. En el cas d'Alemanya totes les professions jurídiques arriben a un nivell de formació similar i després es tria, i són els LANs, els estats federals, els que fan uns perfils de persones que diuen, no, jo m'interessa en aquest cas jutges d'aquest perfil, d'aquest altre, i trien. Fan unes propostes, però hi ha un tribunal que acaba de fer d'això, i estan 5 anys en pràctiques, i després de 5 anys, si realment han demostrat que ho fan bé, llavors doncs, ja queden en plaça vitalícia, i per tant agafen la característica d'inamobilitat que abans tu feies referència, cosa que el jutge espanyol, doncs, la inamobilitat és immediatament després de sortir de l'escola, i si resulta que, doncs, pel que sigui, surt un nyap, doncs tota la vida aquell nyap està allà, esperem que amb desgràcies les mínimes possibles, no? Acabat aquesta pregunta, Quim, avisa'm del temps perquè jo m'enrotllo com una persiana i... 4 minuts. Què? 4 minuts. Em queden? 4. Em queden? Sí. Doncs sí, encara tinc el principi. Jo començaré a fer, doncs ja m'ho salto tot. No. Tot tampoc. La pregunta... 4 més de gràcia. No. A quants jutges necessitem i amb quina organització judicial? Aquesta és l'altra pregunta. Jo hem vist abans que teníem 765 jutges, Primer hem dit que volem una justícia eficaç, de proximitat i qualitat, però també ha de ser una justícia sostenible. Ha de ser sostenible. I per això cal una organització judicial que respongui a les necessitats dels ciutadans i de les empreses i alhora la puguem mantenir. Per tant, quina planta? És a dir, quants jutges? Quina planta? Jo creiem que amb un miler de jutges podem funcionar perfectament, dels 765 que hi ha ara fins al miler. Per tant, és un objectiu molt assolible, no hauria de representar cap problema en aquest. Això ens situaria a un 14% de ràtio, més o menys, un 14% de ràtio seria homologable, i si baixem la litigiositat, que és el que hem de baixar, llavors això quadra. Demarcació, perquè els jutges els tenim, ja tenim, no sé, 1.000 jutges, molt bé. A on els posem i en quins òrgans? Hem dit que hi havia òrgans individuals i col·legiats, no? A on els posem aquests jutges? Quina demarcació, per tant, tenim els jutges, no? Ara tenim, jo ho he explicat abans, doncs nosaltres creiem que hem de superar els partits judicials actuals, els hem de superar, aquests partits judicials, hem d'agafar com a paràmetre de referència territorial la comarca i ponderar això una mica amb la població. Però la comarca hauria de ser l'element territorial de referència per organitzar la nova planta, la nova demarcació judicials, no? En la comarca s'hauria d'organitzar uns tribunals col·legiats, hi ha qui en diu distància, això pot dir altres noms, no sé què es vulgui, organitzar uns tribunals col·legiats que permetin l'especialització d'aquests tribunals, que permetin a aquests tribunals poder entre ells, entre tots els jutges d'aquests tribunals, funcionar de tal manera que no hi hagi vacants, és a dir, que uns es puguin ajudar amb els altres, i no com ara que quan hi ha un jutge que es posa malalt o té absentar-se per el que sigui, doncs allò queda buit i queda buit, ha de venir un substitut, però en tot cas amb disfuncions evidents, doncs en canvi si és un tribunal col·legiat pot substituir-se, i a més doncs que aquest mateix tribunal a la comarca pugui tenir una certa descentralització, és a dir, amb seus diferents a la pròpia comarca, si per la població ho permet això, no? Evidentment, això fa necessari també que hi hagi un altre esglaó judicial, que seria els jutjats de base, uns jutjats de base. Per tant, aquí també tindríem un nou escenari que s'hauria de contemplar, els jutjats de base, que se'ls hauria d'atribuir una sèrie de temes de caràcter de menys importància dels que actualment dels que tindrien els tribunals aquests que dèiem col·legiats, no? Es mantindrien a cada municipi els jutjats de pau, i per tant tindríem aquests nivells, no? Jutjats de pau, jutjats de base o de proximitat, jutjats comarcals, grans jutjats comarcals. En alguns casos del territori haurien de ser diverses comarques. Evidentment no podem agafar i dir no, escolti, que aquí com hi ha poca gent doncs només hi haurà un jutjat d'aquests en tota una província. No, s'ha de buscar un equilibri en el territori perquè no perdem aquest concepte de proximitat. I evidentment com tota la justícia que està dissenyada com a garanties ha de tenir la doble instància, doncs la doble instància hauria de ser ja el Tribunal Superior,
amb la que aquí apareixeria, diguéssim, un qüestionament clar de les audiències provincials. Es qüestionarien les audiències provincials, perquè després d'aquests tribunals a nivells comarcals ja aniria al Tribunal Superior. Quina administració de justícia volem? Tenim més de 7.000 funcionaris, són un exèrcit, ben organitzats, ben posats, ben orientats, amb bons mecanismes, diguéssim, de treball, amb les noves tecnologies de la informació i la comunicació, amb expedient electrònic, amb una oficina judicial que funcioni, amb el comandament dels secretaris judicials que s'ho prenguin allò en sèrio al 100%, que hi ha molt bons professionals que ho estan fent i altres que ho poden fer. Doncs tot això per donar ordre a l'oficina judicial i impulsar el procediment. Doncs tot això, l'administració de justícia entesa com a personal, tot això ha de poder funcionar amb una especial atenció a l'execució de les sentències. És a dir, moltes vegades s'aprova una sentència, queda allà i passa 1, 2 anys i no s'executa la sentència. Llavors, per què hem gastat tots aquests diners? I per què aquella persona ha fet l'esforç d'aconseguir una sentència que li reconeix uns drets perquè ningú li reconegui, perquè no s'executa? S'han d'executar les sentències, per tant, haver-hi aquí un mecanismes, bé sigui a través de l'oficina judicial, bé sigui amb propostes innovadores, com ara estan fent els procuradors de Catalunya, que estan fent propostes innovadores en el sentit d'entrar ells a gestionar aquest tema, i això s'ha de valorar bé, però mecanismes nous, que en tot cas les sentències s'han d'executar amb un temps breu, no pot ser com ara, que moltes vegades queden penjades. I un tema de detall, però que és important, la informació de l'activitat judicial l'han de donar els òrgans judicials. És a dir, no pot ser que es vagi filtrant la informació no se sap mai per on i que vagi sortint per tot arreu. És a dir, ha de ser una informació oficial, no? Quin govern judicial, i amb això jo ja que tinc dues coses més ràpides, quin govern judicial volem? Abans la Maria Josep has fet una referència dels òrgans de govern. A Espanya teníem el Consell General del Poder Judicial, existeix encara ara, no? Dic encara ara perquè existeix, no perquè jo m'hagi anat d'allà, perquè aquestes coses la Mercè Pigem ho fa molt bé, i també ja tenim altres persones conegudes allà com la Roser Bach, que també. Però en aquest escenari que estem aquí dibuixant, la proposta seria crear un ens que seria el Consell Superior de la Justícia. Consell Superior de la Justícia. Ens que, si algun dia ens fan cas, podria tenir unes funcions i una capacitat d'incidència molt superior a lo conegut fins ara, de tot això que estàvem dient, inclús a nivell de dret comparat. No? Aquest Consell Superior de la Justícia tindria com a funció el govern de la carrera judicial i el govern de la carrera fiscal, els dos. És a dir, això ja veieu, els fiscals no dependrien, com ara depèn de l'executiu, sinó dependrien d'un Consell de caràcter independent, que seria aquest Consell Superior de la Justícia, i també d'ell dependria el personal no judicial, que vol dir els secretaris judicials i tot el personal administratiu. D'ell dependria tot, amb pressupost independent. Escolti, facin-ho vostès i donaran comptes al Parlament també, És a dir, els responsables d'aquest Consell han de donar comptes en el legislatiu perquè gestionen recursos públics. Això, ara, no donar comptes del que fan, perquè aquest tipus de consells, que quedi clar, vostès ja ho saben, però recordem-ho, aquest tipus de consells no interfereixen, no poden interferir en la independència judicial, que és la feina del jutge a posar la sentència en funció de la llei. Aquests consells el que fan és fer el govern, diríem, l'aspecte governatiu, és a dir, l'aspecte de tot aquest personal com a funcionaris, des del punt de vista, diguéssim, d'edificis, del punt de vista... Bueno, el tema d'edificis jo aquí ho deixava una mica per un ministeri de justícia residual que pogués haver-hi perquè digués alguna cosa, no? Però el Consell de Justícia no és com a òrgan de la justícia, que ningú s'equivoqui, ni ho és el Consell General del Poder Judicial espanyol, ni el francès, ni l'italià, no poden interferir en la feina d'un jutge quan posa sentència. El jutge quan posa sentència, ell és el poder judicial, ell sol és el poder judicial, o un òrgan col·legiat, ell és el poder judicial. L'altra cosa és el govern del poder judicial, que és diferent. El poder judicial és el jutge, el magistrat, quan està posant sentència. L'altre és el govern del poder judicial. Doncs aquest govern tingui tot això, que tingui els jutges i magistrats, els fiscals, els secretaris judicials, el personal al servei de l'administració de justícia, amb pressupost propi, i la proposta seria que estigués integrat per 9 membres elegits pel Parlament a proposta
de 3 per la carrera judicial, 3 per la carrera fiscal i 3 per les institucions professionals, és a dir, col·legis professionals, potser universitats, és a dir, això s'hauria de concretar. És una proposta, això com tal proposta, estudiar-ho, veure, però perquè es podria fer això de més i de menys. Quina fiscalia, que no n'hem parlat, quina fiscalia? Doncs una fiscalia de prestigi, que defensi la legalitat, els béns jurídics protegits dels més febles, actuant amb sensibilitat humana davant de les realitats en què treballen això. Aquesta hauria de ser una fiscalia, diríem, que no només estigués allà pendent de l'acció penal, sinó també, el Miquel Àngel ho comentàvem abans, doncs d'aquella persona en disminució o aquella persona doncs, que necessita una tutela i que la fiscalia se n'en cuida i que és ella la promotora d'això. Que no ha d'esperar que hi sigui una altra i deixar aquella persona desvalguda. La fiscalia també serveix per això. Aquesta fiscalia, com acabo de dir fa un moment, integrada en el Consell Superior de la Justícia, que això, per tant, canvia radicalment la línia actual jeràrquica, i una fiscalia que fos encarregada, aquest és un tema discutible també, és discutible, hi ha qui ho veu d'una manera o una altra, encarregada de la instrucció processal penal, i si això fos així, això implicaria augmentar bastant el nombre de fiscals i poder reduir algun o ajustar una mica el nombre de jutges, o alguns jutges passar-los a fiscal, perquè si han de fer la instrucció penal, pensem que estem parlant aquí d'un fiscal diferent als fiscals que tenim, de la praxis de la fiscalia actual, per entendre's, per no personalitzar. I acabo, altres operadors jurídics, perquè tot això també requereix de la intervenció dels advocats com a persones fonamentals en la defensa dels drets dels ciutadans, doncs preservar la funció dels advocats, la seva independència, garantint el secret professional i el dret de defensa com a garantia dels drets que deia, exigint alhora la màxima pulcritud i excel·lència en l'exercici de les seves activitats. De fet, una societat on els professionals siguin bons professionals i actuïn amb responsabilitat i d'acord amb criteris rectes, sense deixadesa, serà una societat que tendirà a l'excel·lència i al progrés col·lectiu. En aquest sentit, els col·legis professionals han de vetllar pel correcte exercici de la professió per part dels seus membres, perquè són ells els que tenen aquest encàrrec. Idees per repensar, temps per decidir. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ramon, per la teva intervenció, perquè realment s'ha aprofitat també el teu temps, com la senyora Feliu. Han arribat 14 preguntes i les organitzo en 3 moments de fins avui, Poder Judicial, analitzar el perquè d'algunes de la situació, de com ha funcionat fins ara i com funciona. Un segon bloc seria transició i l'altre bloc seria el Poder Judicial en la Catalunya ideal que volem. Una primera, en raó cap al passat, diu aquests 30 anys de democràcia a nivell del sistema polític espanyol, va adreçat als dos, Joan Gràcia pregunta, als dos ponents. S'ha parlat d'una manca de mitjans, tant humans com materials. Per què els diferents governs i partits polítics no han solucionat aquest problema? A nivell de justícia espanyola. Bé, jo puc contestar el que és la meva opinió de per què els governs no han solucionat aquest problema i poder, no sé si serà excessivament ortodoxa. Bé, jo penso que un primer punt és que l'administració de justícia no premia els governs amb vots ni amb grans èxits ni amb gran fama, per dir-ho així suaument. En segon punt, poder també hi ha algun govern que tampoc li interessa que l'administració de justícia tingui un funcionament eficaç, no tots, poder n'hi ha que sí i n'hi ha que no. El que sí és cert és que el problema ha sigut endèmic, el portem arrossegant des de fa molts anys, però jo he dit ja que Catalunya es havia posat ja a treballar fa anys en aquest tema i en posar l'administració de justícia a un nivell molt òptim, amb mitjans materials, mitjans estructurals
i mitjans de tecnologia, noves tecnologies. Per tant, ara en aquest moment no estem tan malament de mitjans materials. Mireu, jo crec que l'administració de justícia, més que a Catalunya sobretot, més que el que pròpiament li falta dintre de l'administració de justícia, li falta una sèrie de coadjuvants que són els que no estan organitzats com a tals i són els que no té. Per exemple, un jutge necessita un pèrit, no el té. Li costa molt tenir un pèrit. Entenem el que... Això de vegades alenteix molt els procediments, més que avui en dia la pròpia forma de funcionar, que sí que és veritat que hi ha jutjats molt col·lapsats, sobretot a les poblacions del centre de Barcelona, però que poder no tenen tantes mancances com teníem fa molt temps abans. Jo he viscut l'època d'abans de les transferències i del moment ara vivim a Catalunya. Vaig ingressar a la carrera judicial l'any 80 i poc, 83, i la diferència és abismal, també ho he de dir. Sí, molt ràpidament. Tot el que ha passat i ja està. Traiem les conseqüències de l'experiència d'aquests 30 anys enrere, nosaltres hem de mirar endavant i aprofitem no caure en errors nous. Molt bé. També pels dos ponents, Joan Gràcia i Albert Hoyos. Albert Hoyos diu: hi ha imparcialitat en la justícia espanyola? I Joan Gràcia pregunta: la justícia és igual per a tothom? Jo imparcialitat crec que sí, absolutament. Com ha dit en Ramon abans, la imparcialitat s'ha de predicar del jutge quan posa la sentència, i aquesta existeix absolutament. No hem de parlar d'imparcialitat de l'òrgan de govern del jutge en aquest sentit, com a imparcialitat a l'hora de dictar resolucions judicials, perquè no en dicten. És un òrgan de govern del Poder Judicial, i com a tal jo penso que fins a cert punt pot tenir un cert matís polític, fins i tot. Però imparcialitat en el jutge quan dicta la sentència, penso que n'hi ha, i n'hi ha hagut i n'hi continuarà havent. O sigui, no tinc cap dubte d'aquesta imparcialitat. No, com tenim 14... Sí. Ramon Camp, per tu. La Yolanda Aguilar pregunta: considera necessària la figura del jutge substitut? Bueno, a veure, en principi el jutge substitut és no hauria de produir-se, és una anomalia, diríem, no? Perquè hauria d'haver-hi sempre el titular. O sigui, el titular, el substitut és aquell cas en què es produeix un desfase, és a dir, hi ha un decalaix per una raó o una altra. Per tant, nosaltres el que sí que hi ha a Catalunya, per raó de lo que explicava abans la Maria Josep Feliu, d'aquest 25% que tradicionalment hi havia de jutges substituts cobrint places a Catalunya, hi ha un volum molt important de gent que ha fet de jutge substitut i aquest és un capital molt important. Alguns d'ells han pogut entrar pel quart torn, que abans no sé, que no ho he dit, em sembla que anaven ràpids, però que s'ha de mantenir lògicament aquest accés per part en el futur, no? I aquest capital l'hem de vigilar d'aquesta gent que no es malmeti, per entendre's, no? És a dir, s'hauria de tenir una certa cura cap a aquesta gent que ha fet una funció de suplència durant uns anys molt important i que ara està, doncs, que està sense feina en aquest cas com a jutge, però també, segons com, amb una vocació frustrada també, no? Però a la pregunta, no caldrien els jutges substituts com a norma en l'esquema, perquè no és el mecanisme ordinari. També per tu, Ramon, Sergi Gomà pregunta, relacionat la independència en relació entre poder judicial i poder polític, diu: sovint trobem que allò que no es guanya parlamentàriament en l'àmbit polític s'acaba en el constitucional. Com es pot limitar els litigis polítics que perverteixen la imparcialitat dels òrgans judicials? Sí, allò de dir, escolta, judicialitzem aquest problema polític, això quantes vegades ho hem vist, això a la premsa, i això ara es judicialitzarà, aquest problema polític, malament. És a dir, els que fan això fan un servei desastrós perquè realment estan fent abandó de les seves responsabilitats de decidir políticament una cosa que han de decidir ells i la posen a un àmbit que difícilment sortirà en els termes que es poden esperar, no? Llavors, el Tribunal Constitucional, tingueu present que no està dins de l'estructura orgànica del que podríem dir-ne poder judicial. Això que quedi clar, el Tribunal Constitucional és un ens que viu aquí, viu al marge, i quan dic viu al marge de moltes maneres viu al marge, però orgànicament també viu al marge, és a dir, perquè el Tribunal Suprem és l'organisme que culmina l'estructura judicial i el
el Tribunal Constitucional, la seva única funció és la d'interpretar la Constitució, interpretar i valorar els fets que li posen a la seva consideració en funció si s'ajusten o no s'ajusten a la Constitució. És un tribunal, jo a vegades he dit que és un tribunal polític d'interpretació de la Constitució, és diferent, no? Per tant, no ens estranyem que a vegades passi coses com passen, i depèn ja també de com els seus membres se situen en una posició, diguéssim, més o menys ideològica o amb més o menys ganes de veure una realitat de país que avança o no veure-la. És a dir, totes aquestes situacions són les que porten a sentències que a vegades són realment frustrants, com tenim múltiples experiències. Molt bé, dues preguntes sobre el procés de transició. El Xavier Cos pregunta sobre els mitjans humans. Diu, tenim previstes mecanismes davant d'un possible desmantellament d'efectius laborals, jutges, fiscals, secretaris? Parla, doncs, de si tenim professionals suficients en el cas d'aquesta transició cap a un estat propi. Bé, jo crec que no, en cap cas es preveu un desmantellament, com estem parlant, de jutges, fiscals o secretaris o funcionaris de l'administració de justícia. En primer lloc perquè la majoria, molts estan arrelats aquí i viuen aquí, tenen família i estan aquí vivint. Aquest és un punt. Segon punt, no tenen tampoc tantes opcions. Els jutges han de continuar treballant. Aleshores, per poder marxar de Catalunya han d'esperar que surti unes places a la resta d'Espanya i que poguessin concursar i anar-se'n. Per tant, això no és tan fàcil, moure tot el que és un moviment de tota una família que està treballant aquí. Tampoc crec que hi hagi, potser n'hi haurà algun que tindrà més ganes de marxar, però no es preveu en cap cas una situació de conflicte a nivell de recursos humans dintre de l'administració de justícia. No la preveiem i jo crec que no hi ha cap possibilitat de que es dongui. Molt bé. I Jordi Marrot i Ticó pregunta, com creuen que serà la transició en lleis, decrets, normes, reglaments si no hi ha acord entre Espanya i Catalunya? Aviam, a falta d'acord entre Espanya i Catalunya és evident que el que no pot impedir Espanya és que nosaltres continuem aplicant les lleis espanyoles en l'àmbit judicial i jurisdiccional, l'àmbit jurisdiccional. Per tant, nosaltres podem tenir un codi penal al qual li podem donar plena vigència absoluta fins que es modifiqui segons els criteris del govern que hi hagi aquí. Les normes de procediment, com he dit abans, l'únic que necessitaran serà una readaptació i això amb tota la legislació aplicable. L'únic que tenim ja és un Codi Civil català, que per tant en aquest ja s'ha d'aplicar ara i per tant s'ha de continuar aplicant. El problema poder és que no s'aplica del tot ara quan s'hauria d'aplicar més. Però bueno, en tot cas ja el tenim. Però a les demés normes no hi ha massa problema. Transitòriament s'apliquen les que hi ha i després quan es facin noves es fan noves. Vull dir, no hi ha més conflicte. Sí, requerirà, això sí, la decisió del Parlament de Catalunya de validar el temps que sigui necessari aquestes normes. És dir, escolti, jo, el Parlament de Catalunya, decideixo, per tant, com a llei, aprovant una llei com a tal, tramitada, doncs miri que aquest s'apliquen a Catalunya mentre no es legislem, ja està. No té cap complicació així d'entrada, després si entrem en detalls d'algunes coses potser sí que s'han de fer justos, però vaja, així d'entrada aquest no és un problema. Molt bé, dues preguntes més sobre un mateix tema, quin model? En Jordi Bonet pregunta quin model d'organització del poder judicial volem, el britànic, l'alemany, l'espanyol, i també Lluís Caula també pregunta, diu, si Catalunya esdevé un estat independent, quin sistema de poder judicial, perquè si independent, quin model hauríem de seguir? Però jo crec que en Ramon Casavé s'ha pronunciat, en tot cas ho faré jo ara també. Jo penso que el sistema que tenim que tenir és un sistema d'un Ministeri o Conselleria de Justícia, en diem Conselleria, seria Ministeri de Justícia, amb una sèrie de competències i evidentment un Consell de Justícia, tu n'has dit Consell Superior de Justícia, em sembla perfecte el nom, un Consell Superior de Justícia que, tal com ha opinat ell, penso que ha d'integrar tant el que seria i organitzar tant el que seria el Poder Judicial com el que seria el Ministeri Fiscal, que evidentment ha de deixar d'estar depenent del que és el Poder Executiu. No es pot mantenir aquesta situació que tenim a nivell de l'estat espanyol. En quant a aquest Consell Superior de Justícia, jo penso que ha de tenir unes àmplies competències, no solament amb el que seria el personal que està dintre de l'àmbit de l'administració de justícia, i en aquí incloc jutges, secretaris, fiscals i funcionaris de l'administració de justícia, sinó que també ha de tenir absolutes competències amb tot el que és l'organització judicial.
a on han d'anar els jutjats o els tribunals d'instància, quants n'hi han d'haver, com han d'estar, totes aquestes coses han de ser competència. Els edificis poder no tenen tanta transcendència, poden estar en l'àmbit del Ministeri, no? Però totes aquestes qüestions que és pròpiament de l'organització judicial, jo crec que ha de ser una competència pròpia d'aquest Consell Superior de Justícia. I aquesta és la forma que jo crec. Jo crec que el sistema americà no el podem portar aquí perquè nosaltres no tenim una justícia com el sistema americà. I el sistema alemany penso que aquí no funcionaria, no ho sé, aquesta és una opinió absolutament personal, de totes maneres. Molt bé, dues preguntes ja en el suposat estat propi d'Oriol Rosés i també de Xavier Cos, són per tu, Ramon. Com es pot fonamentar la cultura de les mediacions i altres alternatives per descongestionar els jutjats? I Xavier Cos també amb el mateix sentit, dels mecanismes que tu deies de resolució de conflictes per baixar el nivell de casos en els jutjats. Donaria aquesta cultura de mediació un millor ús de les eines a l'abast de la ciutadania a Catalunya? Com llegiríeu aquests mecanismes pedagògics interdepartamentals? Hi ha un treball fet fa un parell d'anys sobre un llibre blanc de la mediació a Catalunya que és enorme des del punt de vista d'extensió perquè toca tots els aspectes, alguns d'ells no són de mediació estrictament judicial, parla de serveis socials, etc. Però en tot cas és una multitud de coses, no n'hi ha una sola, començant pel tema que dèiem de l'escola, l'escola, família, programes televisius, és a dir, és una cultura, diríem, de l'acord i de la responsabilitat, de poder decidir tu mateix, és a dir, arribar a acords, sabent que això és un mecanisme alternatiu que si no funciona doncs et queda el judicial estricte, no? Hi ha en aquests moments molt bons professionals a Catalunya que s'hi estan dedicant, entitats de molt prestigi del país que també estan posant la mediació com un tema fonamental a la seva dins dels seus serveis, des de col·legis professionals, cambres de comerç, ens especialitzats com a tals, no? Que faran que a poc el tema de mediació i també de l'arbitratge, és a dir, una de les coses que es treballa des de la Conselleria, per exemple, en aquests moments és la creació del Tribunal Català de l'Arbitratge, o dir d'altra manera, del Tribunal d'Arbitratge de Catalunya, del TAC, a la línia d'afavorir que tant la figura de l'arbitratge com la de mediació doncs, tinguin més força en el futur. Però, repeteixo, depèn també d'una situació, abans deia, de valors metajurídics previs, que sigui el comportament de la gent, que sigui un comportament favorable a l'utilització d'aquests mecanismes, que per altra banda en altres països funcionen i funcionen molt bé. Molt bé, i molt ràpidament tres últimes preguntes, una sobre la situació del català a l'Administració de Justícia. Diu, en una Catalunya estat, com hauríem d'actuar respecte a l'actual situació de rebuig al català com una llengua residual a l'Administració de Justícia? Bé, aviam, residual, sí, bueno, estem en una fase, en una situació realment bastant dolenta. Vam arribar a un 20 i pico % de resolucions en català i estem ara en un 12%. Bé, jo penso que el primer que ha de quedar molt clar és que el català, com em sembla que ho ha dit ell, em sembla que ho has comentat tu, ha de ser un requisit. Hem intentat de totes les maneres que per poder exercir a Catalunya els jutges i fiscals, secretaris tinguin com a requisit el conèixer com a mínim la llengua, i no ho hem aconseguit a nivell de l'estat espanyol, no? Per tant, a dia d'avui estem aquí, però l'hem de considerar un requisit. El considerar aquest un requisit no només per jutges, secretaris i fiscals, sinó també per tot el que és funcionari de l'Administració de Justícia. Aquest és un primer pas, i crec que és un pas que aniria molt endavant. No podem fer el que ja es va fer una vegada, que va ser primar l'ús del català amb uns plans especials, i el dia que es van deixar els plans especials es va deixar l'ús del català en molts dels jutjats. Per tant, penso que aquest és el pas fonamental que hem de fer per poder tirar endavant a l'Administració de Justícia. També hem de tenir en compte una cosa, que clar, en un estat propi el normal és que els jutges que arribin de nous i els funcionaris que arribin de nous seran d'aquí. El problema que tenim també moltes vegades és que molts dels funcionaris que tenim, o de les persones que estan dintre l'Administració de Justícia, des del jutge fins al funcionari, molts són de fora de Catalunya i no acaben de fer l'esforç de parlar o entendre o escriure bàsicament el català. Aquest és el problema que tenim. Molt bé, i dues últimes.
Per acabar, Frederic pregunta: quin sistema de torn d'ofici tindrem els advocats en l'Estat, en la Catalunya Estat independent? Bé, de la manera que el Departament de Justícia s'està barallant gairebé amb el Ministeri pel tema del torn d'ofici, tinc que dir que de moment el Departament el que nosaltres pensem és que el sistema de torn d'ofici s'ha de mantenir en termes similars als que tenim ara. No pot haver-hi una gran diferència en l'organització del torn d'ofici, que de moment l'estem organitzant nosaltres i que el que pretén l'Estat és treure'ns aquesta organització i organitzar l'ell, cosa que d'entrada no podem permetre. Per tant, l'organització del torn d'ofici es mantindrà i l'organització del torn d'ofici ha de ser actuar de forma similar a la que està actuant ara, sense grans diferències. Home, si podem, hauríem d'intentar que els mòduls fossin una mica més alts pels advocats. Sincerament, això hauria de ser així. Molt bé, i l'última pels dos ponents: quin sistema de justícia gratuïta tindrem després de ser un estat independent? El mateix, no? És una mica el torn d'ofici i justícia gratuïta. Es va dir a la convenció d'aquest cap de setmana, es va aprovar una expressió que diu amb un sistema de justícia gratuïta de qualitat. Doncs, per tant, un sistema de justícia gratuïta de qualitat. Molt bé, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies als dos ponents. Gràcies per la intervenció inicial amb en Josep Feliu i en Ramon Camp, però també per aquesta segona part que estan com un partit de ping-pong, no? Moltes preguntes i molt ràpides en la resposta. Gràcies, i nosaltres continuem dilluns vinent. Passem a la segona part, parlarem de valors de cultura política, dilluns vinent amb en Raimon Rivera i en Ferran Sáez. Gràcies i fins properament. Merci.